i a tots per la vostra presència en aquesta segona jornada de les víctimes d'accidents de trànsit. La sinistralitat dels turismes s'ha reduït en un 9%, l'accidentalitat de la motocicleta ha pujat al 100%. Demanem i exigim al govern que lideri polítiques urgents i necessàries de seguretat vial. La nostra associació d'ajuda i afectats segueix demanant més atenció per a totes les víctimes i els seus familiars, que tenen que viure amb la presència de l'ausència. Stop Accidents proposa un gran pacte d'estat que uneixi a tots els sectors implicats amb l'accidentalitat i que es consideri una prioritat política urgent aquesta lluita contra la inseguretat vial. No és possible avui tirar endavant polítiques de salvar vides sense la participació activa de la societat, de tots, dels fabricants de motos, de les federacions de motoristes, de les associacions de víctimes. Aquest grup de treball estem treballant en aquest paquet que els he dit de sensibilització i de formació. En segon lloc, en el paquet de suggerir mesures a prendre a la Direcció General de Trànsit, en definitiva, perquè prengui mesures en relació al permís i a la llicència de conduir, i en tercer lloc els temes d'infraestructures i del vehicle. Quan vam tindre l'accident jo tenia 19, quasi 20 anys, anàvem 4 al cotxe i quan em vaig despertar, de seguida ja vaig veure que probablement no tornaria a caminar. Tenia 16 anys, ja van jugar a un equip de futbol i era bastant bo. A mí cuando me llamaron, él ya estaba en el hospital, ya estaba en la reanimación. El que hem de pensar no és la imperícia, se'ls hem d'ensenyar, potser des de petitets, però és tot un conjunt de factors. L'accés gradual del carnet seria un punt important sempre i quan no fos discriminatiu, no? Amb el tema dels vehicles de 4 rodes això no passa, i clar... Anem a formar-los i ensenyar-los a conduir tot, cotxes, motos, com ha dit ella, el que sigui des de petits, però després, quan vulguin accedir a un vehicle de determinades característiques, evidentment l'haurem de formar en pràctica, sobretot, i més específicament per aquell cotxe. Ens expliques com va ser? Va ser que jo vaig andar un camió i vaig xocar frontalment contra el cotxe. De fet, quan vaig fer la primera compareixença amb la premsa, el que els hi vaig dir, i és el que continuo pensant ara, es que la vida no se acaba. Que lo que tú estás diciendo en la prevención es básico, es actuar antes de que pase, no porque ha ocurrido un accidente, ahora mira, tú has causado un daño, las carreteras están mal, vamos a arreglarlas, no, todo lo que sea prevenir, vamos a intentar que esto no ocurra. Quan comences a sortir al carrer, te'n dones compte de que la gent et mira més, t'observa. Jo he notat que la gent em tracta diferent, em tracta com si fos, no sé... Pasado el accidente de tráfico generado por violencia vial, pues sale en los periódicos, sale cuando es muy grave, con una gran repercusión, hay un primer momento y el olvido. Las víctimas caen en el olvido, porque la ley me obliga a proteger los derechos de las víctimas.
Después, un derecho de participación en el proceso. Las víctimas no pueden ser ajenas a lo que se hace sobre ellas. El primer cop va ser en casc, va saltar el casc i una altra vegada el cop. Vedi, mi fila la moto, el desconeixement que en general en la societat n'hi ha d'aquesta problemàtica, de la realitat d'aquesta problemàtica, i la necessitat d'intentar arribar a la societat en general per transmetre no només les conseqüències sinó la dimensió del problema. Cosa important de que els mitjans de comunicació tinguin altres maneres de comunicar. Jo crec que tenen molt a fer. No m'agradaria veure més articles sensacionalistes de xifres que pugen, de xifres que baixen. No hay más remedio que empezar a educar a nuestros niños en los colegios respecto a el tema de la circulación, el tema de los coches, el tema de las motos. Todas las comunicaciones hechas en casi todos los países del mundo que yo conozco, e incluso en España, que han hecho spots bonitos, campañas bonitas, anuncios bonitos, no funcionan. Que es pugui graduar de cara al futur l'accés als diferents cubicatges perquè els indicadors ens diuen que un dels elements que influeixen de manera notable en la sinistralitat és aquesta diferent graduació de cubicatge. L'any 2006, accidents de trànsit, 25.000 accidents a Catalunya, 25.000, no? Dels quals 32.000 víctimes. Promoure l'accés gradual, que ha dit el director, i en funció de l'experiència, les diferents cilindrades de la motocicleta, jo crec que també és un element importantíssim. Que tothom hem de ser conscient que hem de compartir l'espai viari, que no és un espai privat de ningú.